per nosaltres el Ròmbic era un festival de referència en tant a titelles i titelles per adults. Però el Ròmbic també era un lloc on hi havia referents, no? On poder emmirallar-se de «Uah, això també és un camí dels titelles», no? Ara fa 10 anys el Ròmbic va començar a funcionar, no? En aquel moment estaba el técnico del Ateneo, Blai Rodríguez, y se van a ocurrir la idea de fer un festival o una mostra de titella d'adults a nivell de Barcelona, no? I ells ho tenien claríssim i per això des del principi va funcionar molt, perquè hi havia molta gent implicada, amb moltes ganes i que dedicaven molt de temps. Eren l'Associació Titella de Roquetes i l'Ateneo Popular del Barri. Després se va afegir el taller de marionetes Pepe Otal i després, fa 3 o 4 anys, també la Puntual. Hi havia una gent que eren els titellars de Roquetes, no? que treballen molt bé i treballaven ja des de feia molt de temps i van venir com en plan, és que ha de quedar molt clar que no és per nens, perquè aquí vamos a hablar, ¿no? De tot i parlarem malament i direm paraulotes i vull dir que la idea era realment fer una cosa realment per adults. Cuando éramos más pequeños, llegaba a las 9:30, 10 de la noche y en la televisión empezaban la temática para adultos y en algunos sitios se ponían 2 bandas y en otros lados se ponían los 2 rombos, que era de contenido no propio o no aconsejado para menores. Y eso es lo que más o menos intenta o quiere hacer el Ròmbic, poner de largo a las titellas y poner los títeres para adultos en el lugar que se merece. Para mí la magia del títere no tiene nada que ver con edad. Veo que es sumamente importante que el adulto no siente que haya cruzado esta frontera y ahora que ya no puede disfrutar de esto. La pregunta es, ¿por qué pensamos que no están hechos para adultos? ¿Por qué pensamos que somos diferentes que los niños? Independentment de l'idioma d'on vinguis, d'on hagis nascut, independentment, diguéssim, de les possibilitats socioculturals que hagis tingut, hi ha algunes arts escèniques que són més transversals que altres, no? I jo crec que els titelles ho són. És a dir, com a través de les imatges i no tant del racionament o de la paraula directa, poder anar creant aquest imaginari visual, no? Que sigui un referent comú. I és com que sembla que l'imaginari només el reservem i el joc, no? Que només el reservem per l'infant o nens, no? I en canvi pensem que l'adult, l'imaginari és una cosa que, és que hem de reconnectar amb allò i hem de pensar, reflexionar i proposar a partir d'aquest imaginari visual. Pel barri Roquetes, en concret, significa la posibilidad de una muestra de otra manera de ver las titellas de adultos. Veo sumamente importante que haya estos lugares donde que incluso que se concentran únicamente en el títere como para adultos, como hace el Ròmbic, ¿no? Siempre buscando traer la cultura al barrio, desarrollar y vincular la cultura desde el centro de la periferia para que se democratice y se vincule a este rincón, esta zona de Barcelona, con la cultura y el arte de los títeres.